Hola compatriotes confinats. Vosaltres què tal? Jo molt bé, i vosaltres? No, no contesteu, és una pregunta retòrica. De fet, com és retòrica i no espero cap resposta per la vostra part, vaig a fotre'm una partideta online a l'F1 2019 amb el José R47. Que el tio se l'ha descarregat ja que l'han posat al Gamma Pass o per jugar gratis al cap de setmana, collons. Resulta que el Molt Garrepa no se'l vol comprar i per això no podem fer-nos unes viciades d'aquelles èpiques que et deixen tals bíceps als dits que ni les noies d'halterofilia XDDDD. No, però és que a sobre després el tio em diu anem a jugar? I jo, sí. I ell tarda almenys 5 minuts en unir-se a la partida ja que diu que té que fumar. Hòstia. Que no saps que fumar és dolent? Que les companyies de tabac es fan riques mentre tu et deixes els pulmons fatal, al final, de tan negres que se't quedaran de fumar semblaran conguitós. Ai. Que em descollono. Doncs el Molt Capullo m'ha guanyat 3 carreres de les 4 del campionat, que bo que és. Espero que no les faci il·lusions, perquè en aquest cas només les ha guanyat ja que he comès errors molt tontos, no us penseu que m'he fet un s'enganxau, en la pusolana, quins riurers com quan em talaïnco el 2007 quan el Hamilton es va quedar clavat. Bé, com veieu estem al circuit curt de Suzuka, que és quasi un circuit oval d'aquells. Un moment. Jo en canvi manual i el Molt Vagó en canvi manual? Cagondena que no tens vergonya o què? Tu sí que no tens vergonya, capità collons, a més, jo sóc de Berga. I saps què vol dir això? No? Doncs que tinc la verga més llarga. Si és que amb el nom que té la meva ciutat com vols que la tinguem petita, i a més ara com no follem la tenim més dura perquè portem 25 dies amb l'elefa acumulada i clar, si només ens la casquem i no follem, doncs és com les piles d'Uracell que duren, i duren, i duren. Tu no has vist com corre el meu Ferrari F2004 dels Schumacher, No. Segur que no, sobretot perquè ara vas davant meu. I només en pots veure pels miralls que no els estàs mirant sempre. A més, l'altre dia vas anar només després d'una partida nomàs, Juder. Ui, vinga, que ja queda poc. Molt poc. Escolta que ja sé que queda poc, vinga, fot-li canya a Ern. Si fot-li canya a Erni. Serà un viatge mogudet. Sí, el tio sempre diu gas abans de començar i ara va el Molt idiota i li fot gas a la curva i se la